Hola, el meu nom és Eva González Nebreda. Vaig ser membre de Jove Cambra dels anys 2001 al 2014. Poc abans de deixar de ser membre de Jove Cambra, vaig entrar a una organització professional del meu sector, del sector immobiliari, que es diu FIAPSI. Curiosament, FIAPSI funciona com Jove Cambra, és a dir, ens organitzem en capítols, hi ha un president nacional, hi ha un president mundial, hi ha àrees d'actuació i funcionem també amb les normes de Robert, o sigui, amb els procediments parlamentaris. De manera que aquest paral·lelisme amb Jove Cambra em va ajudar moltíssim per entrar al capítol de FIAPSI Espanya, del qual encara en formo part com a secretària general, i per entrar també ara actualment en un comitè internacional de la meva àrea d'activitat. De manera que puc dir que Jove Cambra té organitzacions, cosa que no sabia, organitzacions internacionals que funcionen d'igual manera i que també formen part del Consell Econòmic i Social de Nacions Unides. A part d'això, doncs, professionalment i personalment ha estat una gran experiència d'aprenentatge, de saber liderar, de saber comunicar, de saber organitzar, imprescindible per qualsevol emprenedor o persona que vulgui seguir aprenent i entrenant-se en el dia a dia professional i també personal.